Gràcies, presidenta, molt honorable. Sentir la seva intervenció, que m'ha deixat una mica sorprès, m'ha fet pensar una mica en els grans il·lusionistes com el David Copperfield, que és capaç de fer desaparèixer l'estàtua de la llibertat. Vostè ens ha fet una intervenció on ha desaparegut el país, el govern, la crisi de govern, el seu balanç i les seves perspectives. Com a desaparició és insuperable. Miri, durant setmanes vostè s'ha refusat a venir a aquesta cambra, o ha bandejat, la idea d'explicitar la seva proposta al referèndum i finalment, quan ve, ha de venir a comparèixer a la cambra per explicitar una crisi de govern. Una crisi de govern que té molt a veure amb el full de ruta, amb l'orientació del seu govern, amb una crisi política de la seva orientació i una crisi que està provocada en gran mesura per l'opacitat amb què vostè procedeix, no només respecte d'aquesta cambra, sinó aparentment també opacitat respecte als propis membres del seu executiu. Perquè aquesta crisi revela quelcom de més profund que una simple remodelació de govern o pèrdua de confiança o un tema personal. Al nostre parer, palesa el cul de sac en què es troba l'estratègia de l'actual majoria i a la qual vostè pretén respondre amb una mena de fugida endavant. Resulta evident que la crisi de govern s'ha tancat en fals, president. Els dubtes i opinions que ha expressat el exconseller Baiget són compartits àmpliament pels membres del seu govern, això ho sap tothom, com ho revela cada cop que parla algú que la senyora Conesa s'expressa, o com ho revela el fet que, no sé, quan busquen vostès, per exemple, un comissionat pel referèndum, em penso que potser hauran d'externalitzar aquest càrrec, perquè dins del seu govern sembla que no hi ha massa voluntaris i no es barallen per assumir aquesta responsabilitat. President, si vostè és incapaç de cohesionar el seu propi govern, com pensa fer-ho amb la societat catalana? El cessament d'un conseller no ha estat, al nostre parer, una demostració de fermesa o de fortalesa del seu govern, sinó més aviat de feblesa. Miri, quan fa prop d'un any debatíem la qüestió de confiança, li dèiem que calia, al nostre parer, un canvi de rumb. I li dèiem literalment, la idea d'una desconnexió unilateral no pot aplegar ni la força social a Catalunya, ni les simpaties i suports externs que serien necessàries per tirar-la endavant. I això no es pot fer, insistíem, via declaracions, que és l'única cosa que fins ara s'han mostrat capaços de fer el seu govern i la majoria que li dona suports, que ni tan sols, a aquestes alçades, han enregistrat com a proposició la seva llei de referèndum tan teatralment esbombada. I això no es pot fer, afegíem ja aleshores, dèiem, girant l'esquena a una part decisiva, tal volta majoritària de la pròpia societat catalana. Una part substancial de la ciutadania que no desitja la ruptura amb Espanya, o bé que hi voldria tenir un millor encaix sense arribar a separar-se'n, o girant l'esquena a una part de l'independentisme que no comparteix un full de ruta que pot conduir a la frustració. Ni es pot fer tampoc, afegim, menystenint sectors socials que tenen altres prioritats. Prioritats com, per exemple, aquesta renda garantida de ciutadania que, si espero en aquest ple l'adoptem legalment, haurà estat, per damunt de tot, el fruit de la tenacitat mostrada durant anys i sota successius governs de la Generalitat per sindicats, moviments socials, moviments veïnals i, per descomptat, per la comissió promotora. A diferència dels seus fulls de ruta mutants, nosaltres mai no hem deixat de propugnar un referèndum efectiu i conforme als estàndards internacionals com a forma de donar la paraula a la ciutadania. I per això fa un any acabàvem dient una part substancial de la nostra nació no se sentirà cridada a una convocatòria sense garanties, sense debat real d'alternatives, sense normes clares i homologades. Una convocatòria percebuda com a predeterminada en el seu resultat i plena d'incerteses pel que fa a la seva hipotètica aplicació no convocarà la ciutadania de Catalunya. Doncs bé, president, ja hi som. Ja hi som. A hores d'ara, el referèndum que vostès han publicitat no respecta la resolució del debat de política general del 6 d'octubre del 2016, incompleix clarament l'Estatut, es confronta amb la Constitució i no reuneix cap ni un dels estàndards internacionals per a ser reconegut com a tal. És a dir, el que vostès estan parlant no és d'un referèndum, és d'una altra cosa. Espero que aquest Parlament tingui, efectivament, com li hem reclamat, l'ocasió de debatre una llei tan transcendental, amb el rigor necessari, i que no pretenguin vostès forçar-ne l'aprovació en lectura única. Per exemple, cal recordar que el Consell de Garanties Estatutàries ha estat molt clar en el seu recent dictamen, declarant contrària no només a la Constitució sinó a l'Estatut la utilització d'aquest procediment de lectura única per aprovar lleis transcendents o derogatòries de l'ordenament jurídic vigent i assenyalant que aquesta pràctica, atenció, vulneraria els drets de l'oposició i soscavaria la pròpia funció de la representació parlamentària. Poca broma.
Fa uns dies els seus socis de la CUP volien acabar amb el Consell de Garanties Estatutàries, el trobaven sobrers. Divendres passat vostè, president, en una compareixença, en un acte públic, reconeixia l'autoritat moral i el prestigi del Consell de Garanties Estatutàries. I jo li preguntaria en què quedem. Farà cas del seu dictamen i renunciarà a tramitar per lectura única la famosa llei de referèndum? O senzillament considerarà també sobrer el Consell de Garanties Estatutàries? I els ho hem dit més d'un cop. Resulta inversemblant avançar cap a noves quotes de llibertat nacional i d'autogovern trepitjant drets democràtics adquirits. I el que vostès insinuen amb el seu projecte, amb aquest projecte de llei de referèndum, és literalment una abolició de l'estat de dret. No tot allò que té l'aparença de llei és llei, ni tot allò que brandeix la bandera de la llibertat és necessàriament democràtic. Diguem que el sol fet que una llei emanant d'una majoria simple proclami, i cito, està per damunt de qualsevol disposició que la contradigui i pretengui crear una autoritat electoral quan l'Estatut exigeix una majoria de 90 escons per fer-ho, resulta com a poc inquietant i molt poc democràtic. President, els relats maniqueus que hem sentit i que sentim a dojo en aquesta cambra no contribueixen a configurar una majoria social i unes complicitats que facin avançar les aspiracions de la societat catalana, inclòs un escenari en què aquesta societat pogués triar el camí de la independència. I és que Catalunya no és ni ha estat mai una colònia. Ni a Espanya, amb tots els dèficits heretats de la transició o agreujats per derives ulteriors i per la pròpia política autoritària del PP, és assimilable a una dictadura. Ningú al món ho veu així i ningú avalarà com a legítima una ruptura unilateral de l'actual ordenament jurídic. Com tampoc Espanya no és igual al govern del PP. Avui, una tercera part del Congrés dels Diputats és favorable a un referèndum pactat per donar veu a la ciutadania de Catalunya. Però una majoria més gran, més àmplia, està ja en condicions, en aquell mateix Congrés dels Diputats, a reconèixer la plurinacionalitat d'Espanya, a admetre la gravetat de la qüestió plantejada per Catalunya arran de la sentència sobre l'Estatut i a propiciar vies de diàleg. És més còmode, però, efectivament, el discurs recurrent de que Espanya mai no canviarà, cosa que, si fos cert, seria l'únic cas en tota la història de la civilització humana. Pel camí en què s'obstinen, l'1 d'octubre no hi haurà cap referèndum. Això és l'única certesa que podem dir, per aquest camí no hi haurà cap referèndum. Però, per contra, hi ha molta gent que vol votar i que voldrà votar. I encara hi ha molta més gent, aquí i arreu de l'Estat, profundament enrabiada, descontenta amb el govern del PP. Gent que a hora d'ara, que es reactiva l'economia, constata que les desigualtats socials i la precarietat han esdevingut cròniques, que els salaris no es recuperen, que els desnonaments, com parlàvem abans, continuen, però que, per contra, la corrupció sembla omnipresent i la banca sempre guanya. Precisament perquè enfront tenim un govern que abusa dels ressorts de l'Estat, que criminalitza l'adversari i judicialitza els conflictes, les aspiracions democràtiques de Catalunya, nosaltres ho afirmem així, només poden avançar pel camí de les complicitats i de les àmplies aliances, com pretenia fer-ho el Pacte Nacional per Referèndum. Per nosaltres es tracta d'eixamplar la base social dels partidaris del dret a decidir, d'afavorir la connivència amb tots aquells que volen depassar l'actual statu quo i amb tots aquells que volen el canvi a Espanya, un canvi que sempre ha tingut molt a veure amb l'impuls democràtic de la societat catalana. Es tracta, en definitiva, de sumar, president, de plegar forces tot respectant llur diversitat i no pas de radicalitzar els convençuts fins al punt de perdre de vista la democràcia i de dividir el nostre poble. El seu govern grinyola, i aquesta crisi de govern ho demostra, sota la tensió provocada per un escenari de confrontació institucional que no representa de cap manera una estratègia guanyadora per a la societat catalana. El conseller Jordi Baiget només ha expressat allò mateix, li deia, que la resta del seu govern sap i pensa. Allò mateix que la senyora Mercè Conesa recordava. Senzillament, el senyor Baiget ha dit que l'emperador va nu. Qüestió de coratge. Mireu, nosaltres coratge i honestedat és el que demanem al govern i al president de la Generalitat, però coratge i honestedat per canviar de rumb, no per entestar-se en una orientació que no pot vèncer l'immobilisme del govern de Rajoy, però que, per contra, està generant tensions dins de la societat civil, fins i tot la partidària del referèndum, que ens aïlla de les forces democràtiques i progressistes espanyoles i que malmet la qualitat democràtica d'aquest Parlament, com la reforma anunciada al seu reglament ho fa tema.
Necessitem, en definitiva, president, una política seriosa que construeixi majories, que tregui complicitats i que cohesioni la societat catalana i faci possible el seu dret a decidir a través d'un referèndum efectiu, inclusiu, reconegut, homologat. Aquest és el verdader repte. Des d'aquest punt de vista, pensem que vostè s'allunya d'aquest camí i que el camí emprès i en el qual s'obstina només farà que propiciar nous ensurts. Aquesta crisi de govern només és el preludi d'altres que vindran, ens temem, i des d'aquest punt de vista, tot desitjant com els meus oradors precedents la millor fortuna als nous consellers, em temo que necessitaran alguna cosa més que sort individual perquè el projecte col·lectiu del seu govern no va massa enlloc. Això és el que ens temem. Moltes gràcies.